Hola, bon dia. Gràcies a Bercel. És important, la poesia, la música, ens fa mirar més lluny que el dia a dia. I en aquestes eleccions ens trobem també amb posar la mirada un xic més enllà. Estem en un parc que no fa pas masses anys eren quartels. Significava gairebé la frontera de Girona. Més enllà ja no era Girona. I això s'ha anat canviant. I ha anat canviant perquè cada cop ha vingut més gent de fora de Girona a casa, a Girona. Girona ha anat atraient persones de Ripoll, d'Olot, del Maresme, de Barcelona, de Lleida, de fora. I ha anat construint en el seu dia a dia la Girona d'avui. Una Girona que amb tots els problemes de la crisi té dins seu prou força per remuntar-la. Si mirem al nostre voltant, si no pensem que nosaltres sols podem. Com deia Joan Brossa, un poeta estimat, u no és ningú. Necessitem dels altres i la nostra mirada ha d'estar en la col·lectivitat. Aquest és el missatge que nosaltres donem. En aquests anys hem estat al govern de la ciutat, portant les polítiques socials, educatives i mediambientals, mirant els altres, per construir amb els altres una ciutat més habitable. Avui aquí hi ha molts nens amb els seus pares. I quan tu tens fills, la teva principal preocupació va més enllà de tu mateix. Vols deixar-li un món millor del que tu t'has trobat. I avui estem assetjats amb un temor, que tinguin un món més dolent, pitjor que el que nosaltres ens han llegat. I per això cal actuar, i actuar col·lectivament, i tenir la força del nostre interior i compartir-la amb els altres. Aquesta és la nostra voluntat. Iniciativa Esquerra Unida. Jo mateix tenim fonaments d'esquerres, no ho amaguem. Tenim fonaments profunds, però governem per a tothom. Hem defugit, hem allunyat qualsevol mena de sectarisme, perquè sabem que els temes importants s'han de construir amb les majories. I sempre cal escoltar un millor parer. I sempre cal tenir la mà estesa per poder anar treballant. Aquest és el nostre model de ciutat. Un model compassiu, un model que no pot tirar endavant si hi ha gent que no segueix, però un model també que innova, que busca alternatives, que sap que el món i el planeta és finit i que necessitem de la nostra intel·ligència per avançar. Quan parlem d'economia verda, què volem dir? Parlem de tot allò que el treball i que l'enginy aporta, però que aquests límits de la terra nosaltres no els podem trencar perquè la terra es venja de nosaltres. Aquests dies cada cop més ho tenim present, amb l'energia, amb la capacitat de l'economia. Nosaltres volem de la nostra ciutat un exemple, no sol en la seva història, en el seu barri vell, sinó un exemple de present i de futur. I això sabem que no ho farem sols. I per això avui no està malament. Fixeu-vos que heu vist que diferents partits tenien les seves casetes un al costat de l'altre. Perquè la fermesa amb les conviccions no ha de significar una lluita constant i l'insult que de vegades trobem excessivament en la política partidista. La fermesa en el propi criteri no vol dir fer de mèrit dels altres, vol dir guanyant conviccions, guanyant la paraula, guanyar en reflexions. Això és el que volem nosaltres el dia 22, que el nostre convenciment, que la nostra manera de ser, que la nostra paraula us commogui. I commovent us moveu. El dia 22 voteu Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Endavant! I endavant amb la música. I aquest cop amb una cançó vostra, amb una cançó que ens commourà també.
Com a la vida, la política també ha de ser una cosa fonamental a la base i pense que tot allò que siga plantejat a llarg termini sempre és positiu. En aquest cas, la font i l'excursionista parla d'això, de que no és en si important arribar a algun lloc, sinó tindre l'esperit per viatjar. La font és a casa on marxes per eixa senda, excursionista. Hi ha una font al seu acabament. Hi ha una font al seu acabament. Si tens aigua al poble o la pots comprar del Pirineu embotellada. Si és cert, però el que busque no ho trobe al seu final. Si és cert, però el que busque no ho trobe al seu final. Si és cert el que busque o respire mentrestant. Si és cert mentrestant, mentrestant. Senda, senda. Moltes gràcies. Fem una cançó, hem fet una del primer disc, és del segon, es diu Riu Força. T'estimaré a les fosques de matinada, quan la ciutat ensomiada vaig a la flameta d'un ciri, com mones de llum suau sobre les parets, la teva pell tendra i sensual.
l'istint i la terra, carmí porcellana. La quietud regnarà, tots els sorolls de la plaça, ja silenciats, la calma al mar i desitjos, les fletxes per caçar estels. T'estimaré tot el que sé estimar, t'estimaré amb tota la força, creixerem com la lluna, regarem les plantes del terrat, brillarà als teus ulls pètals de vida, saba nova de les branques fins les mans. La terra eriçada fluís per torrenteres, per penya-segats, forçada vencs de boscos, i des d'aquesta ciutat com aigua baixaré pel barranc de l'infern, baten sequies, basses rambles, tarongeres, arribaré a la Safor fins la meua flor, terres de la vall més digna et portaré, fils i botons, draps, abrigalls, mocadores, tu em brindaràs tomàquets i bercocs de l'horta i el secà, herbes medicinals. T'estimaré tot el que sé estimar, t'estimaré amb tota la força, t'abraçaré de forma sincera, t'abraçaré tota sencera, tot el que de tu conec portes i laberints, costeres i coixins, precipicis i ponts i embordes, matisos, contradiccions, somnis molt somreixeu, del migdia el sol i ens tron rosada, del migdia el sol i ens tron reixeu, del migdia el sol. Les ferides, si les portem en cura, troben el seu camí, finalment tancaran el seu camí del mena, més fortes que el propi cuir. Com aigua baixaré pel barranc de l'infern, baten sequies, basses rambles, tarongeres, arribaré a la Safor fins la meua flor, terres de la vall més digna et portaré, fils i botons, draps, abrigalls, mocadores, tu em brindaràs llimes i fresols de l'horta i el secà, d'entre serres a la mar. Agraïts d'Agres, adeu.